Experimenta a casa. La pressió atmosfèrica l'origina el pes de la columna d'aire que tenim damunt nostre. Per això, disminueix amb l'alçada. Farem entrar un ou dur dins un biberó sense cap esforç. El vapor d'aigua expulsa l'aire. Al condensar-se el vapor d'aigua, es fa el buit a l'interior del recipient i la pressió atmosfèrica fa entrar l'ou dur amb facilitat.